El dia 12 de maig, nosaltres, aquí al Consell Comarcal, ens va arribar una proposta de finançament del Centre de Gestió de Residus que passaria al Consell d'Administració proper que faria la mateixa Junta. No? Un cop nosaltres ens va arribar aquesta proposta de finançament en forma de conveni, nosaltres el que vam fer va ser demanar hora per parlar amb l'alcalde de Sant Jaume de Llierca. L'alcalde Llet, que ens va donar hora, ens vam reunir amb ell i amb el seu secretari per ensenyar-li la proposta de conveni que teníem i per demanar-li l'hora, doncs, que donat que tenen interposat un contenciós administratiu, si el podien retirar. L'alcalde ens va dir, ens va atendre molt bé, però ens va dir que no, i el que nosaltres havíem dit de paraula, automàticament li vam fer arribar per escrit, no? Bé, nosaltres, a partir d'aquest moment, sabeu que la Junta de Residus aprova el conveni i al cap de poc dies se'ns comunica a nosaltres que havia estat aprovat el conveni. No? A partir d'aquell moment, nosaltres també tenim una sol·licitud per part de l'alcalde de Sant Jaume per tenir una nova entrevista, d'acord? Tots sabeu que a partir d'aquest moment es desencaden una sèrie de fets que fan doncs, que es demanen per un col·lectiu que s'ha format una associació Sant Jaume, doncs es demana hora per anar a parlar amb representants del Parlament de Catalunya. No? Nosaltres, en vistes de que tampoc no havíem set convidats, doncs el que hem fet en aquest moment és demanar una visita també els mateixos parlamentaris, no per debatre, sinó per informar de tot el que s'ha estat fent fins avui per part del Consell Comarcal. I la veritat és que el dia que se'ns ha donat és el dia 13 d'aquest mes de juny, o de juliol, perdó, doncs perquè ens personem el Consell Comarcal doncs al Parlament de Catalunya doncs per donar les explicacions oportunes i repeteixo, i no debatre, com sembla que algú ha entès o ha interpretat. De totes maneres, això és el calendari de tot el que ha succeït fins avui. També dius que nosaltres, des del 2010, durant aquests últims 6 anys, se'ns han fet moltes acusacions, tant al Consell com a la meva persona, com al president, acusacions que ningú ha demostrat res, que sembla que ara aquestes acusacions es van incrementant i de forma que jo crec que no, o creiem que no és la correcta, perquè si algú té alguna acusació a fer, no és fàcil anar, és anar amb un jutjat i que llavors a partir d'aquí es vegi qui té la raó, si els que fan les acusacions o el que diu, o que no respon, perquè a vegades hi ha acusacions que no cal la pena respondre-les, no? I en vista de tot això, nosaltres hem portat tota la documentació que s'han recollit en aquests últims anys, sobretot aquests últims dies, els serveis jurídics que en aquest moment té el servei, el servei del Consell Comarcal, perquè avaluïn doncs, la possibilitat de posar una demanda davant de qui correspongui perquè doncs, considerem doncs, que arriba un moment que es passen unes línies que la veritat no creiem que no correspon. Jo penso que l'alcalde de Sant Jaume i nosaltres som prou madurs per saber que una cosa és ser membre del Consell Comarcal i l'altra alcalde o regidor d'un ajuntament. Vull dir que cadascú llavors defensa les seves postures. Per tant, jo entenc com no pot ser d'una altra manera, que l'alcalde de Sant Jaume defensi els interessos de Sant Jaume i el Consell Comarcal, en tot cas, defensa la postura que durant aquests últims anys hem defensat. No? Hem fet tot un camí que ens ha portat a aprovar un pla especial, que tenim aprovat, i aquest camí l'hem anat fent sempre de la mà dels governs que hi ha hagut. En aquest moment hi ha un govern, n'hi havia hagut un altre, o sigui, i que ens han portat que ara tinguem a sobre la taula ja el conveni de finançament
del centre de gestió de residus. Nosaltres el que hem fet ha estat la feina que jo, els que heu estat aquí durant aquests últims anys, sabeu que jo vaig dir que nosaltres tenim un calendari i l'iríem complint. A partir d'aquí, nosaltres ens movem amb la nostra línia. Quina confiança podia tenir el Consell Comarcal, i això ho vull remarcar, que mentre se'ns donava la possibilitat, o se'ns demanava que anéssim al polígon, i us porto la foto, porto al plano, l'Ajuntament de Sant Jaume ens oferia anar a polígon, i automàticament, al mateix moment, estava aprovant normes que contradien la proposta que ens estava fent. La proposta era anar a polígon i alhora ens feien unes modificacions de planejament que ficaven un vial estructurant a dintre el lloc on ens proposaven. Alhora que modificaven l'amplada del camí de Cogoleres de 7 a 5 metres. Quina confiança pots tenir amb un ajuntament i amb un alcalde que mentre fa una proposta als mitjans de comunicació, la teniu tota perquè s'ha fet pública, ens modificava les normes urbanístiques. Jo crec que d'aquí que el fet que no ens poguéssim assentar amb el passat amb l'equip de govern i sobretot amb l'alcalde de Sant Jaume, pel fet que us acabo de comentar. Una altra cosa és que, i com us he dit ara, doncs l'Ajuntament de Sant Jaume ha demanat parlar amb nosaltres i quan hàgim, no sé si serà abans o després d'haver parlat, doncs o bé anat a explicar a nosaltres als parlamentaris la nostra línia de treball, ens hi reunirem. Si l'Ajuntament, com crec que l'actual, ve a parlar amb claretat i sense fer o sense tenir coses ocultes com el que us he demostrat ara en aquest moment, perquè no, només faltaria. Sempre hem estat oberts al diàleg, com no pot ser d'una altra manera. Nosaltres ni tenim terrenys, ni el president, com s'ha dit, té terrenys, ni molt menys. Al contrari, nosaltres vam fer un pla especial i tothom que sap com va tot el tema urbanístic sap que quan es fa un pla especial hi ha una valoració. Aquesta valoració que es va fer al seu moment la va fer una empresa externa, un equip tècnic extern al Consell, i va ficar la valoració que va posar, i a partir d'aquí, i això em sembla que era el 2010, i no vol dir que en aquest moment la valoració sigui aquesta. Nosaltres no podem comprar cap terreny, perquè nosaltres per comprar un terreny hem de donar el permís a governació. Quin seria el procés? El procés, un cop hagin parlat amb l'Ajuntament de Sant Jaume, si imaginem-se que la proposta continua seguint la nostra, que és la nostra, que és aquesta d'anar al pla especial de Can Coma de Baix, a partir d'aquí nosaltres evidentment hem de començar tot el procés d'expropiació, s'han de fer les valoracions oportunes. El moment, el 2010, la valoració era aquesta que tots sabeu i que s'ha anat publicant, i ojalà que per nosaltres, en vez de ser de 400 i pico de 1.000 euros, fos com les notícies que surten alguns mitjans, que són de 40, ojalà. Jo ho celebraria i segurament que el Consell Comarcal podríem anar-ho a celebrar tots plegats. No? Però sí que sabem una cosa, nosaltres, i és que, i d'aquí que ja hem perdut bastant de temps, que el 2017 nosaltres cada tona que entri a l'abocador de Belga té un sobrecost, i això vull recalcar molt, amb tots els garrotxins, doncs que més o menys haurem de pagar com de munta, no? Seria sobrecost, uns 900.000 euros. 900.000 euros que els pagarem tots nosaltres, tots els garrotxins. D'aquí, per què? Perquè nosaltres hem de complir amb una normativa europea que diu que el 2017 hem de portar totes les deixalles triades als abocadors, no? I per tant nosaltres, com que serem incapaços ja el 2017, el 1 de gener, de tenir la planta de gestió de residus feta, vol dir que ens podem preparar que l'any que ve, 2017, els garrotxins pagarem aquests més menys 900.000 euros de sobrecost en les nostres escombraries per no haver fet els deures. D'aquí el fet que tinguem aquesta pressa, perquè en definitiva jo com a responsable d'aquesta casa, del Consell Comarcal i de la gestió de residus de la comarca,
a que davallés per tots i cada un dels ciutadans de la Garrotxa. El tema de les capacitats de les plantes és un tema que, quan va sortir el programa de residus i recursos, el PRECAT 2020, nosaltres vam presentar unes al·legacions precisament entenent que els números que es feien des del programa i des de l'Agència de Residus no estaven prou ajustats a la realitat. El que vam fer va ser agafar els números de producció de les comarques d'Osona i el Ripollès, que són les que van a Orís, els números de producció de l'Alt i el Baix Empordà, que són les que hauran d'acabar anant a l'Alt Empordà, i demostrar amb números, que és com s'han de fer les coses, que no hi cabien les produccions del Pla de l'Estany i de la Garrotxa en aquestes instal·lacions. Menys quan aquestes instal·lacions han estat reduïdes de dimensió i de volum respecte a les previsions inicials que feia el programic del 2007 al 2012. Val? I sobretot també considerant que la planta d'Orís, que se n'ha parlat molt, el que li passava és que la planta d'Orís estava pensada per fer el tractament de la fracció resta, o sigui del rebuig que entenem avui, abans d'anar a l'abocador, però durant la seva construcció i actualment és una planta que està tractant el rebuig però també la matèria orgànica de les plantes d'Osona i del Ripollès. Per tant, la seva capacitat està totalment limitada al seu marc geogràfic, no hi cap, simplement no hi cap. Això per un costat. Per l'altre costat hi ha un tema de costos evidents, que portar els residus a Orís val el preu que val, o portar els residus a l'Alt Empordà val el preu que val. Per tant, nosaltres ara tenim aquestes dues entrevistes, una a la Generalitat, en aquest cas amb els diputats, l'altra és amb l'Ajuntament de Sant Jaume, i a partir d'aquí, depèn de com es vagi desenvolupant els aconteixements, nosaltres farem o no farem. Sí que és cert que nosaltres, el proper ple, doncs, com no pot ser d'una altra manera, si la Junta de Residus, el seu Consell d'Administració, va aprovar ja el conveni, nosaltres l'hem de ratificar, el ratificarem el proper ple, perquè el que no podem fer, si tenim 14 milions d'euros sobre la taula, doncs no s'optaran. I una altra cosa és que, evidentment, llavors entrem amb les negociacions, si calen o no, tant si és d'una manera per l'expropiació i compra de terrenys, o l'altra, parlar amb l'Ajuntament a veure quin és el seu plantejament. Si nosaltres no fèiem els deures, si no disposàvem del sistema de tractament de la fracció resta, o no fèiem el tractament de la fracció resta, hauríem de pagar un sobrecost per entrar a l'abocador. Això és veritat. Els 900.000 euros a què feia referència el president és el valor final que hauríem d'acabar pagant el 2020, perquè és una entrada progressiva des del 2017 fins al 2020. O sigui, van entrant progressivament increments de costos si no estàs fent els deures en aquest sentit, en els deures en la gestió del tractament de la fracció resta. Per tant, el 2017 no serien aquests famosos 900.000 euros, sinó que serien al final del 2020. Ho dic perquè... Però sí que el 2017 ja comença a ser una fracció important de recursos, perquè pràcticament són 200 i pico mil euros i es van incrementant fins al 2020 en aquesta fracció. Per això interessa tenir quan abans la instal·lació.